Hola, ¿qué tal? Día 25, corren los números de kilómetros que digan los dados. Hola, un 10. Va, que ja queda poquet. Oli! Bueno, ja estem en marxa. Avui porto el güerito. No gravaré els estiraments perquè com són 10 quilòmetres té pinta que el vídeo serà llarg. Així que només faré la pose i ja està. Ja sabeu el que faig realment sempre, o sigui que... I ja està, doncs anem a veure com va avui el dia. Se m'ha oblidat comentar-vos que avui la intenció és tornar a arribar al Moster, però en l'Ogüero, llavors no sé si ell s'atrevirà a pujar les pedres que s'han de pujar, com us vaig ensenyar anteriorment, però bueno, si no, doncs ja intentaré fer una altra ruta, però ho intentarem, que em fa gràcia, a veure si puja les pedres. Entre tres... A la prova de la veritat. Este camí cada vegada és més complicat, perquè ara, per exemple, hi havia un munt de bambús en terra i els hem hagut d'esquivar. A veure si el güero me puja això. I si no, doncs tornarem cap atrás. Oh! Abortamos misión. On està? No sé si es veu, sí. És que això realment és molt empinat. Després també hi ha una baixadeta que me fa por que es pugui fer mal. I és que això és bastant empinadet. Claro, jo sí que ho puc pujar, però ell, pobret meu, doncs no. Buah, ara em perdré segur perquè he de recalcular la ruta. Quilòmetre 5. Vine, Cuchi. Vine, mira. Ves? Quilòmetre 7. Quilòmetre 9. Queda un. Vinga, que ja ho tenim, això. Ja està. Ha costat molt avui, El güerito està cansat. Jo estic cansada. M'he sentat aquí en esta dona. No parla gaire mai, però bueno. Em fa companyia. Ara aprofitem, recuperem una miqueta l'aire, prenem una miqueta el sol. Aquest any m'havia proposat prendre més el sol, ara un senyor. I ha passat de llarg el senyor. I no res, doncs un número 10 més. Se nota això, que a vegades el cos reacciona millor o pitjor. I avui, entre que portava el güero, que hi ha hagut de canviar de camí, cada vegada que he de pensar com un camí nou, me poso una mica més nerviosa, miro més el telèfon i doncs ja no estic tan centrada en córrer. I se nota, avui ha sigut un dia difícil, ja m'ho imaginava, però com sempre, l'important és que ho he fet, així que dia 25 completat, me'n queden 5. Vamos!